Ahir diumenge es clausurava la Fira del Llibre de Barcelona, una de les cites anuals amb el món de la literatura més importants del calendari cultural de la ciutat. Enguany la fira presentava moltes novetats, la més important, el seu nou emplaçament al Moll de la Fusta. Fins ara, el fet que estigués al Passeig de Gràcia és una mica aprofitar la volada de gent que circula pel carrer perquè comprin o s'apropin a les casetes de la fira. El canvi d'ubicació en un lloc concret on la gent s'ha de desplaçar expressament i tal, doncs era una mica en aquesta filosofia nova que des del gremi de llibreters o els llibreters en concret creiem que havia de canviar. A més d'emplaçament, la fira estrenava també nova orientació i estava molt especialment dedicada al llibre i la lectura. L'altre espai que des del gremi de llibreters intentàvem marcar és que la fira, o en concret la fira, no ha de ser només des d'una vessant comercial, sinó ha de ser també des d'una vessant doncs de donar a conèixer la tasca que s'està fent de coneixement del llibre i de l'entorn de la lectura. I per tant una mica també aquesta nova filosofia de crear dos espais diferents aquí, amb l'embalat de la fira amb unes tertúlies concretes, la plaça de Colòmbia amb unes tertúlies literàries més sèries, i l'embalat de la llibreria infantil doncs, per poder marcar aquesta pauta d'obertura, de coneixement de la lectura i del llibre. No? Però aquestes no eren les úniques novetats. El Festival d'Estiu Grec ha estat present per primera vegada a la fira i ho ha fet per partida doble. D'una banda, amb les activitats vinculades al cicle Mirades sobre Colòmbia i de l'altra, amb debats literaris sobre diferents aspectes relacionats amb el món del llibre. Cal destacar la presència de l'escriptor Álvaro Mutis, que juntament amb Pere Ginferrer havien de fer una repassada a l'obra de l'escriptor colombià i que finalment van acabar xerrant sobre un dels temes preferits de Mutis, els almogàvers. Cuando yo vine a Barcelona por primera vez, Pere, acababa de leer un libro capital sobre los almogàvers, que es un libro de Jean Schlumberger, de Gustav Schlumberger, que es el más grande bizantinista de Francia, de fin de siglo. Y claro, la aventura de los almogávares, el hecho que este grupo de catalanes, gente del campo generalmente, no de la ciudad, haya atravesado el Mediterráneo, arrasando ciudades, abriendo campos y llegado a la que era en ese momento la más imponente capital de Occidente, al borde del Asia, Constantinopla, y haberla tomado prácticamente, esa es una aventura sensacional, extraordinaria. Iban a suceder otras, han sucedido otras, pero esta tenía algo que más lee uno sobre ellos y menos acaba de decir, de pensar, bueno, ¿por qué se fueron para allá, no? Porque eso es fantástico. 30 espais temàtics, nova ubicació, noves dades i la inclusió dins el Festival Grec són moltes novetats alhora i les vendes s'han vist afectades. Els organitzadors, però, es donen un plaç de 3 anys per rendibilitzar una fira que enguany ha tingut una inversió de 60 milions de pessetes. En aquests moments l'anàlisi d'entrada és negatiu, perquè evidentment els editors, els distribuïdors i els llibreters que venen fan una inversió per venir aquí, i si no ho rendibilitzen d'alguna manera, doncs evidentment d'entrada la valoració és negativa. Tot això és el que s'ha d'analitzar. Igual l'any vinent el lloc és l'idoni, igual només s'ha de fer una fira de tardes i concentrar les activitats els caps de setmana, igual s'ha de canviar d'emplaçament, però el que creiem des de la comissió és que s'ha de fer una lectura positiva, una anàlisi positiu i intentar entre tots plegats, tots els diferents membres de la cambra, doncs treure realment una anàlisi positiva. Malgrat tot, la Fira del Llibre és un esdeveniment que ofereix l'oportunitat de prendre el pols a l'actualitat del llibre, conèixer les últimes novetats i intercanviar impressions amb els mateixos escriptors. I això sí que no ha canviat.